Em dic Miles Morales. Sóc l'Spider-Man. Segur que arribarà d'un moment a l'altre. Dóna'm els diners. I tu què ets, una vaca o un dàlmata? Spider-Man! Ara surten bombolles, un moment. Em sembla que no la vull, aquesta disfressa. Com va això? Les notes d'en Miles estan força bé. Excel·lent de física avançada. Mira el meu homenet. I un B d'espanyol. Ui! Ostres! Miles, Que vols eso es matar la imposible, teva ¿verdad? mare? Miles, vols que marxem? Benvingut a la societat de l'aranya. Sóc l'Spider-Man. Oh, vaja, aquí ho som tots. Et presento en Miguel Ojara. Hi ha moments de la nostra història que són iguals per tots nosaltres. N'hi ha de bons. T'has tornat a endur la nena una baralla? Em vas dir que no i ni se m'acudiria. I de dolents. Has de triar entre salvar una persona i salvar tots els mons. Ho puc fer tot! Atenció! Atureu l'Spider-Man! Però què dius? Aquí! Tothom em vol dir com he de fer les coses. No, ho faré a la meva manera. Aquest iaia no pot ser més estrany. Es veu que sí! No hi ha escapatòria. Perdoneu, tios. Sí que hi havia escapatòria.